la necessitat de fer-ho. Sentia la necessitat d'escriure i llavors escrivia, sense cap pretensió. No pensava, ara faré un poema. Simplement escrivia perquè sentia com un impuls intern que m'abocava al paper a escriure. I vaig començar escrivint poesia. Llavors, una mica més endavant he escrit algun conte o una narració curta, però d'entrada en un format ha sigut més la poesia. Doncs m'inspira molt tot el que em passa i sobretot les coses que veig, no? Jo sempre dic que els poetes, que ho podem ser tots, ens posem les orelles de poeta i llavors la poesia està per tot arreu. Només es tracta de veure-la i transcriure-la quan t'agafa la inspiració. Però també hi ha d'haver com una mena de background, com un treball previ, d'haver llegit molt, d'haver viscut molt, perquè per molt que llegeixis tots els llibres, si no has viscut i has tingut sensacions, llavors com les pots transmetre, no? Això que us deia, sent molt observadora, sent lectora, també és molt important. Tenir molt elevant les paraules, a l'hora de parlar també escollir les paraules, ser precís en el llenguatge, que és la meravella del llenguatge, no? I la meravella de la poesia és poder dir una cosa que, com per exemple parlar del temps, que se n'ha parlat ja moltíssim, però dir-ho d'una manera com si fos nova, no? Com si fos única. Doncs no tinc una rutina per escriure, perquè jo no he pretès mai res amb l'escriptura. Com us deia, és com una necessitat bàsica, com dormir o com menjar, i quan m'agafa aquesta necessitat, haig de passar a l'acció i escriure, no? I puc estar rentant plats i haig de parar, puc estar concloent i haig de parar, a vegades estic dormint i haig d'encendre el llum i escriure una frase que m'ha vingut al cap com si algú me l'hagués xivat. Però llavors un cop passada aquesta inspiració tan visceral, hi ha tot un treball a darrere que vas ara traient una coma, ara tornes a posar la coma, després poses un punt i coma, llavors treus aquella paraula, perquè la poesia també està, en el cas de la meva poesia m'agrada ser molt concisa i molt precisa. Sempre escric poemes breus, si m'ha dit alguna cosa, més aviat breus, perquè penso que si et vols extendre escrius una narració, o la poesia m'agrada que sigui rotunda, que estigui condensada la idea. Perquè sigui una idea molt precisa, molt ben explicada, condensada, i que llavors et quedis amb aquesta sensació de rotunditat. Doncs amb tots dos, perquè, com us deia, és una necessitat que tinc i em surt molt natural, llavors si em surt un poema, si em surt una narració, em surt una narració. I l'estona de treball és la mateixa més o menys, perquè un poema l'escrius. Jo moltes vegades el vomito, si em permeteu l'expressió, perquè et ve i l'has d'escriure, però llavors estàs allà llimant-lo, treballant-lo, i una narració, per exemple, doncs pots tardar 3 setmanes també a acabar-la. El poema vas fent el teu dia a dia, el portes a dins, i dius, ostres, podria canviar aquella paraula perquè sona més bé. Perquè la musicalitat és molt important en un poema també. A banda de les paraules i del contingut, tal com sona, quin ritme té, intern, quina música, llavors, clar, ja has de pensar bastant. I fins que el poema no està acabat no respires tranquil. I poden passar 3 setmanes ben bé. Un llibre de poesia que m'hagi agradat molt. Un de la Susana Rafart, però de poesia em quedaria amb aquest. M'agrada molt com escriu l'Amélie Nothomb, que és una francesa, que també és així, molt precisa, molt contundent en la manera com s'explica, i escriu unes històries bastant crues, però en el fons també hi ha una certa tendresa, no? Tot i que fa com una mica de crítica a la humanitat. L'Amélie Nothomb m'agrada molt. I també he llegit un llibre que se n'ha fet una pel·lícula ara, que es diu La lladra de llibres, que també és molt bonic i és original perquè està explicat des del punt de vista d'una nena. Jo no tinc cap llibre meu, o sigui, exclusivament meu. Sempre estic en publicacions col·lectives perquè mai he preocupat de publicar
perquè mai he escrit amb cap pretensió, sempre m'he escrit perquè ho he necessitat. Llavors tot el que he vingut després ha sigut com de regal, no? Diguéssim, que ara estiguem aquí, que em cridin per fer un recital, però jo escrivia per necessitat i tot l'altre doncs molt benvingut sigui. Però el llibre de quàntiques, per exemple, poesia jove diferencial femení, que són 10 poetes joves, noies, m'agrada perquè hi ha una petita poemàtica al principi que defineixes una mica per què escrius, com és la teva poesia, i llavors hi ha 4 o 5 poemes, i penso que és un format molt maco i està molt bé. I no és gens segur, però havia pensat, com que toco el piano, havia pensat a fer alguna cosa amb música directa i poesia. Però no és gens segur. El meu projecte és continuar vivint i poder continuar escrivint. Perquè si vius, tens la necessitat d'escriure. Com us he dit abans, crec que tothom pot escriure un poema. I la poesia és una obra oberta. És a dir, ara llegim aquest poema i jo entendré una cosa per una altra, per una altra, per una altra. I cadascú tindrà una sensació. Si algú no té una sensació, si aquest poema no ens genera cap sensació, és que no és un bon poema. Llavors, has d'intentar transmetre alguna cosa. Pot ser que hi hagi alguna cosa en aquest sentit genètic, perquè la necessitat aquesta física d'haver d'escriure no és una cosa que s'hagi après. Però el fet de veure la meva mare, clar, ella va començar a escriure el 91, jo tenia 12 anys. O sigui que fins als 12 no l'havia vist escriure, jo ja havia escrit abans. Jo vaig començar a escriure un dietari que el tancava amb un candau i el guardava molt ben guardat i explicava les coses que em passaven cada dia. I em feia sentir més bé, perquè em feia entendre més el que em passava i perquè hi donava com una altra visió, no? La vida no és el que et passa, sinó tu com veus el que et passa, no? I per aquí ja em va enganxar molt l'escriptura. Però va ser... me'l van regalar el dietari i vaig començar a escriure. I devia tenir 7 anys així. I a partir d'aquí vaig començar a escriure poesia. El que sí que crec que em deu haver afectat és veure la meva mare llegir i que hi hagi llibres a casa. Aquest poema comença amb una cita de la Maria Barbal, que és una escriptora que m'agrada molt. Abans que m'ho preguntàveu, perquè fa narrativa de ficció. Però crec que és una de les millors escriptores de la literatura catalana actual. I encapçala aquest poema que he escrit, que crec que resumeix una mica tot el que hem anat parlant aquí. Diu així: durant anys he trobat en les paraules la potència que la vida m'escatimava. Fa dies que no escric. M'ho recrimino sovint, mentre visc. Però el més important és això, que hi ha alguna cosa a escriure, perquè hi ha l'opció de viure. I un dia, en el moment més inesperat, el poema hi posarà la veu.